L'hivern és fred i la casa pobra. Per encendre el foc arrenca una a una, dolorosament, i els fulls de la llibreta on desava els records. Mentre s'escalfa les mans, comprova alleugerida com el fum no surt per la llar de foc i tossut envaeix tota la casa. Quan feia quart de febrer, pensava que el Montsant era la muntanya més gran del món. Ho dic així, tan tranquil, perquè sé que ningú se'n riurà de mi, almenys per aquest motiu. Fora com riures de les fantasies dels xiquets, que tots hem sigut algun cop. Llavors, el món era petit, reclòs entre el Montsant i les Gritelles. No teníem altres punts de referència. Jugant a la muntanyeta plana, camí del Calvari, totes dues serres eren decorant l'horitzó dels nostres dies. No és estrany, doncs, que un xiquet de l'Escola Nacional Graduada de Corbella pensés aquesta mena de coses. A classe hi teníem penjat un mapa físic i un altre de polític, i també hi havia pintats a la paret els dibuix d'un dolmen i d'un peniel. Encara no havíem donat el tema del relieve d'Espanya, i el nostre coneixement del món es limitava a tot allò que havíem palpat amb els 5 sentits. La resta no existia, o era bàsica. La cançó d'un programa infantil de l'època deia que la Terra és un globus oprimit i la Lluna un que es va escapar. Després, coneixeria noms d'altres muntanyes que em semblarien màgics, potents, rodons, i n'aprendria la seva alçària i assenyalar-los en un mapamundi amb un petit triangle negre. Everest, Kilimanjaro, Aconcagua. I miraria el Montsant d'una altra manera, una mica decebut al principi, per no ser el bonic del món. Però el fet de saber-ne la justa mesura el feia més proper. Jo tampoc no era el més alt de classe, ni el més llest, ni el que jugava millor al futbol. I per això podia comprendre perfectament els temors i anhels que devia sentir una muntanya que quan estava ras veia al fons de l'horitzó els cims nevats dels Pirineus. Des del terrat de casa de meus pares, de vegades em quedo mirant, per damunt dels campanars de l'església i de les teules velles del poble. Imagino que el seu rostre cansat també m'observa, que les seves roques pures, gastades de sol i fred, tenen prou força encara, i que si alguna cau i rodola, no és pel desig de deixar-se anar, sinó per les ganes de riure i córrer, com el xiquet que porta dins. Gràcies.